Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui farem una coseta que mira, volia fer i no sabia com fer-ho. Vaig tenir un petit problema tècnic amb OBS i bueno, està completament desconfigurat. O sigui que no podeu sentir Minecraft, però jo us posaré la musiqueta Minecraft de fons, d'acord? Molt bé. Què farem avui? No ho he explicat encara. Amb el sucre de canya farem paper, amb el paper farem llibres i amb els llibres, llibreries. Hi ha un puercoespín, veieu? Hi ha un puercoespín aquí. Bueno, el deixarem aquí. Ai, fora de càmera, perquè si ho faig dintre la càmera serà un toston. Hola, Peter, què tal? El que faré serà anar recollint animals exòtics i us els ensenyaré. Per què volem llibreries? Doncs per fer una mesa d'encantamientos, que teòricament no n'estem, però... Fem així, tenim llibres... Oi, va... Tenim 29 llibres... És que no tinc mesura. No necessito 29... Ah, però... Es fan amb 3. Que algú em digui, sisplau... Un moment, que em veus bé. Quantes llibreries es necessiten per tenir la mesa d'encantamientos posada al màxim, o sigui, màxim nivell? Perquè us ensenyo. Veieu això de fusta d'aquí? Doncs aquí és on hi posaré la mesa d'encantamientos. Crec que es posa així i la llibreria aquí. Però no sé si són 2 pisos o 3 pisos. Llavors, contem que són 3 pisos, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 per 3, 27 llibreries. 27 per 3 són 90 menys 9, són 81 llibres. Necessito i en tinc 22 i 9. Bueno. Això comptant que són 3 llibreries, però com que crec que són 2... A veure, el sentit comú em diu que són 2, però el sentit ònix em diu que són 3, perquè, no sé, queda més maco, no? És una hipòtesi. Bueno, deixem-nos de tonteries. Ui. I hi ha un altre problema. Que per fer la mesa d'encantamientos necessitem diamants. I diguem que... Bueno, mireu quants diamants tenim. 0 tenim. No tenim diamants? Bueno, ja en trobarem. Crec que tenim... Ah, i mireu què vaig fer. No, he passat per allà al mig i no us he ensenyat. Mira, aquesta catifa m'està donant molt pel sac, Mira, la catifa la posaré aquí. Toma pel sac. Això ho vaig fer l'altre dia amb... Sembla que era amb argila i no sé què més. I tenim uns blocs macos aquí, no? Per la mesa d'encantamientos. Jo crec que quedarà bé. Ai, us explico la meva vida, d'acord? Estic veient una sèrie que es diu Haikyuu. Bueno, no sé si és Haikyuu o Haikyuu. Haikyuu, direm. D'acord? Què passa? Que, bueno, a mi, quan em dones una sèrie i m'agrada, així ja tenia paper, me la miro tota sencera. I ja em queda per veure la 4ª temporada. Però la 4ª temporada només té 13 capítols. Llavors he tingut una idea. Faré com si fos el calendari d'Advent. Això perquè, si tu ho estic gravant el dia 8. Llavors vull fer cada dia mirar-me un capítol. Però si des del dia 8 em miro 13 capítols, no arribem al dia 24. Llavors, vaig fent llibres. He calculat que el dia 12 puc començar a veure la sèrie cada dia un capítol. Deu estar flipant. Cada dia un capítol. Així feia com un calendari d'Advent raro. Ai, que pesau el zombi, de veritat. Uf, no puc ni explicar la meva vida, leches. Vosaltres perquè no sentiu el joc, però si el sentíssiu... Ah, que n'hi ha 2, a més. Un momentet, A veure... Bueno, la fava que m'he endut. I la fava que t'has endut tu, campió. A veure, segueix explicant la meva vida. Com anava dient, que aquesta gent em deixa gravar bé, com anava dient, m'estic mirant Haikyuu i m'està agradant i vull l'últim capítol mirar-lo per... Ah! Puerco! Oh! Corre! Se m'està liant. Corre, pel que més vulguis, tu corre. Però tu, has vist? Que eren 4... Eren 3 aldeanos zombi petits? Ah, la gràcia, que n'hi ha 2 a dintre.
estic morta, estic morta, estic morta, estic morta, estic morta, estic morta, estic morta. Fadadic, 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 fadadic no, fadadic no, fadadic no, fadadic no, fadadic no, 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 no. No, tio. Porc! Tio! No, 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 no. Es podria haver mort l'Aror. Es podria haver mort l'Aror. No, s'havia morir Fadadic. Puercos! Assassinos! No sé, es podria haver mort la noia aquesta o el Pere, que porta aquí no sé quants dies. Pues no. Nois, bueno, el pròxim dia ja, si eso, continuem o no. Potser és l'últim cop que em veieu en la vostra vida. Bueno. F en el chat. Si poseu una F en els comentaris, us agrairé el suport. Fins una altra. No, tio, no, tio.